El debat a 7 dels candidats ebrencs al Parlament de Catalunya va estar marcat per les intervencions tancades, el control del temps i algun que altre cara a cara, en especial entre Lluís Salvador d'Esquerra i Joaquim Paladella del PSC. En la primera pregunta sobre la gestió de la pandèmia van saltar els retrets entre la gestió de l'Estat i la de la Generalitat. Passada la primera onada de la pandèmia, hem tingut la sensació que l'Estat ha desaparegut. Ha desaparegut a l'hora d'estar al costat de la gent que patís, ha desaparegut a l'hora de prendre decisions complicades. Li van transmetre, li van donar, en aquest sentit, per al Covid, 3.225 milions d'euros i solament al Parlament de Catalunya, el redeple que venia a pigués, sovint li van poder justificar 1.900 que es van gastar en el Covid. I quan se governa a Madrid, zero inversions en dos anys i mig de governs socialistes a les Terres de l'Ebre. Altres grans temes de campanya, com el projecte d'ampliació de l'Hospital de Tortosa o la transició energètica, van servir per veure grans diferències entre els partits. No renunciem a l'Hospital de Tortosa, sense cap mena de dubte, però també som realistes i volem tocar de peus a terra. La situació és la que és i els recursos avui permeten una ampliació, cosa que celebrem. No partim de zero. Hi ha gent que està governant durant la darrera dècada i precisament són els responsables de les retallades al sistema sanitari. Per tant, sí que s'ha de reforçar el sistema sanitari, però què han estat fent fins ara? Quan van entrar a governar, el primer que van fer va ser carregar-se una conselleria de Medi Ambient i devem ser de les poques comunitats autònomes i països del món que no en tenim. Per tant, primer crear una vicepresidència de transició ecològica com la majoria de països avançats. Tant hem de treballar des de la corresponsabilitat per fer possible al nostre país, a tot el país, aquestes energies que ens permetran arribar a aquesta fita del 2050 i sense massificació, escoltant el territori. I el decret que parlem que té greus errors i que està fent que a la Terra Alta estiguéssim rebent desenes de projectes, veiem com tots els partits polítics van votar a favor, menys la CUP. Li ha acabat el temps. Més enllà de les preguntes formulades pels moderadors i les que van enviar els periodistes, els candidats també van respondre a les que havien formulat alguns dels seus contrincants, amb l'afegit que no sabien qui se la feia. Ha manifestat que no acceptaria cap més central eòlica al seu municipi. Dimitirà si ha de signar un permís d'obres d'una nova central eòlica? Les llicències d'obres són reglades. Jo tinc una obligació per assignar la llicència d'obres. No sé si també sospita d'on arriba la pregunta. Suposo que és de la Júlia, no? Encert, un altre encert. La ronda de preguntes ràpides amb respostes de sí o no va servir per fixar posicions sobre molts temes, com per exemple la festa dels bous o la retirada del monument franquista de Tortosa, on per primer cop Ciutadans s'hi va mostrar a favor. Senyor Lluís Salvador? Sí. Senyor Joaquim Paladella? Sí. Senyor Jordi Jordán? Sí. Senyor Carles Luz? Sí. Senyor Francisco Domínguez? Sí. Senyora Mònica Sales? Sí. I senyora Júlia Urgell? Sí. Està a favor de modificar la llei per prohibir la celebració de correbous a les Terres de l'Ebre, Francisco Domínguez? Això és molt complicat, amb un sí o un no, eh? No. Mònica Sales? No. Júlia Urgell? Sí. Lluís Salvador? Tradició i benestar. Joaquim Paladella? No. Jordi Jordán? Com a mínim, bous embolats i capllaçats. I Carles Luz? No. El debat que va coorganitzar Canal Terres de l'Ebre amb el Col·legi de Periodistes i Canal 21 Ebre va tenir una audiència mitjana de 12.000 espectadors i un ampli seguiment a les xarxes.